Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada matí, avui també dimecres, prenent el pols a l'actualitat tarragonina. Avui amb clau política, amb la portaveu del grup municipal de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona, Eva Miguel, per repassar precisament el moment polític actual a un any de les properes eleccions. Eva Miguel, molt bon dia. Hola, bon dia. Fa un any, justament, que la CUP es va incorporar al govern de la ciutat amb Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Així que d'entrada la primera pregunta gairebé sembla òbvia. Quin balanç, quina valoració en fan des de la CUP? Bé, nosaltres, efectivament fa un any, la nostra assemblea de manera col·lectiva vam prendre la decisió valenta, no?, d'entrar a govern, el qual implicava pues, moltes qüestions, no?, i també acabar molts tabús que potser se tenien sobre la CUP, no?, aquests mantres, no?, de que la CUP està molt còmoda a l'oposició però no li agrada agafar responsabilitats. Pues, bueno, nosaltres vam prendre aquesta decisió i jo crec que en un any hem demostrat que la CUP és útil, que la CUP gestiona, que la CUP pot fer moltes coses i canviar la manera de fer de moltes qüestions i que som la garantia de que realment se tirin endavant projectes de manera molt diferent a lo que se venia fent fins ara. I en què han canviat aquesta manera de fer, que destaca precisament respecte a altres formacions polítiques? Què han aportat en aquest sentit a la gestió del govern municipal en aquest any? Bé, nosaltres teníem com aquest recorregut, no?, que en el moment que comença aquest mandat des de l'oposició ja havíem tingut com un paper molt proactiu i de col·laboració amb el govern que va començar el 2019. I una de les qüestions que des de l'oposició vam tindre incidència i després hem agafat, no, tota aquesta feina que havíem fet des de l'oposició i l'hem anat a desenvolupar i a explotar encara més des del govern és, sin dubtes, en matèria d'habitatge. Nosaltres cada negociació des de la investidura, pressupostos, a romanents, sempre condicionàvem el vot favorable de la CUP amb partides en clau d'habitatge i el que hem anat a fer des del govern ha estat pues, executar aquestes partides i començar a ampliar, no?, aquest parc públic d'habitatge que era minso i que tenim una crisi habitacional, però que considerem que dintre del marge de maniobra que se té des de l'ens municipal s'ha d'apostar per intentar garantir el màxim possible aquest dret fonamental. Cita l'habitatge, que és una de les competències destacades que tenen les dues conselleres de la CUP al govern de la ciutat. Tenen habitatge, tenen la competència de medi ambient, de serveis socials i de cultura. A grans trets, que destacaria de la gestió d'aquestes quatre àrees, que déu-n'hi-do tenen una importància doncs destacada, no?, en el govern, en un govern municipal com el de Tarragona? Bé, Tarragona té moltes grans runes, que és una etiqueta, no?, que hem posat des de la CUP des de ja fa molts anys, que són aquests edificis, no?, que els tenim degradats, que els tenim sense utilitzar i sense vida, no? I una de les qüestions que vam tindre clar és que si entràvem a govern havíem de fer tot el possible per intentar desencallar aquestes grans runes i, de fet, a cultura per primera vegada se tenen diners per inversions sense que estiguin condicionades a la venda de patrimoni, que era el que acostumava a fer el PSC, que havia un munt de partides, no?, estupendes per invertir, per a poder remodelar teatres, per a poder fer molta feina, però sempre estaven condicionades a diners que s'obtindrien per la venda de patrimoni que mai es donava. Per tant, era total i absolutament fum. Aquesta vegada pues, tenim partides, tenim diners i podrem fer una cosa que és molt necessària, com és la remodelació i la posada a punt i dignificació del Teatre Metropol, entre altres moltes coses. També des de serveis socials el mateix, generar espais que dignifiquin, no?, i que posen al dia les instal·lacions i l'atenció a les usuàries, com també desencallar, no?, la Torre Forta, que és un edifici estupendo que tenim a la ciutat i que no té ara mateix cap utilitat per a la població, no? També l'obrirem. I són projectes que no són faraònics, però que són necessaris i que impliquen pues, un esforç per pensar, per dissenyar i per intentar tindre un projecte més enllà, no?, de lo que és l'àrea, tindre una visió de lo que volem per a Tarragona, lo que necessita Tarragona i com ho desencallar, no?, aquesta situació total i
absoluta de bloqueig que pateix moltes zones de la ciutat i molts edificis i que s'arrastra, no, d'aquests passats mandats en els que no se tenia cap prioritat en aquest sentit més allà de macroprojectes personalistes com van ser en el seu dia els Jocs Mediterranis. Portem 3 anys de mandat. Vostès han estat 1 any al govern i 2 a l'oposició, però donant suport extern al govern, i de fet vostès ara fa 3 anys van donar suport a la investidura de Pau Ricomà per ser alcalde de Tarragona, apel·lant d'alguna manera al canvi després d'una etapa de 12 anys a l'alcaldia del PSC, del Partit dels Socialistes. Després de 3 anys, aquest canvi realment fins a quin punt s'està produint? Aquest canvi promès el 2019. A veure, el que teníem clar des de la CUP era que no solament necessitàvem un canvi de cara, sinó una altra manera de fer, que fos radicalment diferent i que trenqués sí o sí amb les dinàmiques que venien patint a la ciutat de Tarragona a nivell de xarxes clientelars, a nivell de macroprojectes personalistes que no buscaven realment les necessitats i les prioritats de la ciutat i que necessitàvem acabar amb l'opacitat. Acabar amb l'opacitat i, en definitiva, amb aquesta imperant maniobra i manera de fer de tot un partit, que no és solament el senyor Ballesteros, sinó que és una manera de fer d'un partit que és el PSC. I això s'ha aconseguit? O en part s'ha aconseguit 3 anys després? Hi ha molta feina que s'ha anat polint, que s'ha anat aconseguint, però, evidentment, hi ha una sèrie de dinàmiques que ha costat i costa enfrontar-se. I nosaltres estem allà, lo visquem en carne pròpia, no? Com necessitem remar contracorrent en moltes qüestions i hi ha un sobreesforç important, no? De canviar les dinàmiques. Remar contracorrent des del govern. Vostès des del govern estan remant contracorrent? De qui? D'inèrcies? De dinàmiques anteriors? Bueno, quan vols fer les coses molt diferents a com se portaven fent fins a un punt, realment necessites un sobreesforç en de matèria grisa, no? Per a poder dissenyar una altra manera de fer les coses i fer-la efectiva i que realment tingui resultats. Llavors, clar, quan intentes desfer per a construir de nou en un primer mandat, potser hi ha resultats tangents, no, palpables, no, que costa d'arribar a visualitzar, però la feina està i és ingent. I nosaltres, des d'un primer moment, teníem clar que no havíem vingut a fer les coses millor, sinó a fer-les radicalment diferents i que si no era aquesta les regles del joc, nosaltres no participaríem en un govern que no fos valent i que volgués realment anar a trencar motlles i anar a fer les coses que realment consideràvem nosaltres que eren prioritàries i necessàries. Per això, quan se planteja l'entrada a govern de la CUP, no se fa en funció a cadires, sinó que nosaltres parlem en primera instància de programa, programa i programa. I és així quan veiem que el projecte polític de la CUP realment té un sentit per a poder-se desenvolupar en el si d'un govern municipal amb els companys de viatge que en aquell moment se posaven de manifest que tenien interès, no?, d'aquesta ampliació de govern. I parlant dels companys de viatge, li anava a preguntar precisament per la relació amb Esquerra Republicana i amb Junts en temes que són clau per la ciutat, perquè en aquest mandat municipal que portem 3 anys, déu-n'hi-do les coses que han passat. A part de la pandèmia, a nivell mundial, també hem tingut l'accident d'Icoxe o també hem tingut la suspensió del POM, del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. I sobre urbanisme potser no tenen unes coincidències clares les 3 formacions polítiques del govern. Sobre el debat del POM, de la futura planificació urbanística de Tarragona, la posició de la CUP està més aviat a prop o més aviat lluny dels companys de viatge del govern? Hi ha molts punts de trobada. Hi ha altres que potser tenim alguna discrepància o potser tenim matisos, no? Però hem de tindre en compte que ara mateix el que estarem treballant és l'abans de POM i que hi haurà tot un procés participatiu que és ahir on absolutament tota la població ha de poder dir la seva i absolutament totes les entitats i els sectors d'interès i absolutament tothom que tingui alguna cosa a dir sobre com vol que sigui Tarragona en el futur tindrà la seva oportunitat i nosaltres donem molt de valor a aquest procés participatiu perquè lo interessant és aconseguir un POM que sigui de consens però que també respecti i tingui
tingui en compte les necessitats i la situació actual, com ho dèiem, de canvi climàtic. No? Nosaltres no podem plantejar qüestions d'un creixement desorbitat i totalment desmesurat, com ho plantejava l'anterior POM, quan realment estem veient que la pressió antròpica que suporta el medi pues està posada en qüestió i que nosaltres no podem continuar amb aquest paradigma de formigó i asfalt quan realment tindrem problemes i ens estan avisant no solament de degradació i de retrocés del nostre litoral, sinó també en matèria de sobirania alimentària. Llavors, nosaltres creiem que el POM ha de marcar no solament allà on pugui contemplar-se alguna mena de creixement, si és que l'hem de contemplar, però també ha de blindar totes aquelles parts del nostre entorn que de cap de les maneres pot anar una edificació, però tampoc poden anar ni plaques solars ni molinets. Mm-hmm. El debat per posar les bases del futur POM serà, sens dubte, un dels temes de debat d'aquests propers mesos, en aquest últim any del mandat. Per la CUP, li torno a preguntar com a grup municipal, quina ha de ser la prioritat o prioritats que es marquen d'avui, des d'avui fins al maig del 2023, que d'alguna manera es culmina aquests dos anys de participació de la CUP al govern i els quatre anys del mandat. En quant a les àrees que jo mateixa aporto, continuarem intentant, en la mesura del possible i amb els recursos disponibles, ampliar el parc local d'habitatge amb la compra d'habitatge. Intentarem continuar incidint, no?, en tot el que té a veure la rehabilitació, no?, dels nostres pisos i dels nostres hogars, que està bastant malmesa, no?, tenim una ciutat bastant degradada en aquest sentit, i omplint de vida tot allò que està buit, perquè no pot haver casa sense gent i gent sense casa. No? Després, en matèria de medi ambient, continuarem lluitant per la posada en valor de la nostra anella verda, entesa en tota la seva totalitat, i no solament com se va dissenyar en el seu dia de manera totalment reduccionista per part del PSC, i continuarem treballant perquè tinguéssim sí o sí un estudi de la qualitat de l'aire, que tot i les traves i tot i els problemes que ens estem trobant per a poder tirar-lo endavant, ben segur que lo tindrem licitat abans de que acabi el mandat. I després també, en matèria de cultura, la meva companya, l'Aina Soler, està fent una tasca ingent amb les mancances pressupostàries que tenim, per pressupostos prorrogats, per tindre un accés a la cultura i per tindre una planificació cultural els 365 dies de l'any, i a més de manera que arribi a totes les parts de la ciutat al màxim possible, i jo crec que és realment un mèrit, no?, d'esforç per part de tot l'equip tècnic de cultura i també per l'Aina Soler, tota la feinada que estan fent en aquest sentit, insisteixo, tenint en compte la situació pressupostària en la que ens trobem. I també serveis socials continuen garantint que cap persona d'aquesta ciutat no tingui el mínim de les seves necessitats cobertes, que tothom estigui informat d'on pot acudir en cas de necessitar l'ajuda de serveis socials, i vull posar en valor també tota la xarxa i totes les tasques que estem desenvolupant de manera coordinada entre habitatge i serveis socials a nivell d'emergència habitacional i casos de gent que es troba pues, en situacions molt, molt, molt delicades en matèria d'accés a l'habitatge. Mm-hmm. Aquestes són les prioritats de la CUP de cara a aquest últim any del mandat municipal. D'aquí un any tindrem eleccions. Quin és el procés d'elecció que seguiran des de la formació política per triar la cap de llista del 2023? Bueno, ara nosaltres, durant aquest mes de juny, comencem el procés, diguéssim, de dissenyar aquest encapsellament de llistes, i tenim tota una comissió que s'encarrega de fer aquesta feina i de proposar, d'alguna manera, noms que consideren que poden ser els adients, i començar a fer un procés, no?, de deliberació interna i col·lectiva sobre com volem confeccionar aquesta llista. Uh-huh. Llavors, entenem, més o menys per els temps que maneguem nosaltres, que al llarg d'aquest mes de juny ja tindrem el tema tancat. I, per tant, tindran decidit la persona que encapçalarà la llista. Sí, és necessari començar a tindre aquestes qüestions ja perfilades, perquè estratègicament, d'alguna manera, també
és important, no? Tot i que nosaltres sempre parlem de projecte col·lectiu i nosaltres sempre treballem d'una manera que és una mica diferent, no? I a vegades costa d'entendre potser per a lo que és la política, diguéssim, de los partits d'ordre, no? Però evidentment són qüestions que s'han de tindre ja tancades, perquè com tothom sap, la CUP no fa una carrera política, i llavors pues, que una persona doni una passa endavant, no? Per a dedicar 4 anys de la seva vida, no? A la funció pública, no? I a ser un càrrec electe, pues, implica pues, decisions personals, no? Uh-huh. I en aquest sentit pues, nosaltres necessitem d'alguna manera tindre clar, no? Quines són les persones que decideixen donar aquest pas endavant i preveure pues, tot el que allò comporta. Vostè ja va fer el pas endavant al seu moment, disposada a seguir o no? Bueno, jo en aquest moment pues, hi ha moltes qüestions que hem de decidir de manera col·lectiva i ja es veurà. No hi ha cap decisió presa en aquest sentit. Mm-hmm. En tot cas, creu que la CUP, ja sé que es parla de política ficció, però a partir de la lliçó, entre cometes, d'aquest any de govern i de l'any que queda de mandat municipal, creu que la CUP s'hi pot ha de continuar governant amb un govern d'esquerres progressista a la ciutat de Tarragona en el futur mandat? La CUP serà allà on pugui garantitzar que el seu programa polític es pugui desplegar en la millor de les garanties possibles. I nosaltres, a l'oposició, hem pogut fer molta feina. O sigui, nosaltres ara mateix no tenim com a objectiu únic l'estar a govern. Nosaltres tenim com a objectiu el poder desplegar el nostre projecte polític allà on sigui possible. I la veritat és que si volem una CUP forta, si volem una CUP que realment puga tindre incidència, perquè recordem que ara mateix només som 2 regidores, necessitem molts cavalls de Troia dintre del ple de l'Ajuntament. Quants més regidores de la CUP estiguem, doncs més garanties de fer les coses radicalment diferents doncs, que es podran donar. No? I en aquest sentit, doncs, bueno, serem allà pues, on la població de Tarragona decideixi que ha de ser la CUP i nosaltres, si hem d'estar a l'oposició, no tenim cap problema, i si hem d'estar a govern, pues, ens arremangarem i treballarem tot el que calgui, no ens deixarem la pell, com estem fent. Mm-hmm. Hem parlat bàsicament de política, en clau molt política, amb la consellera Eva Miguel, la portaveu del grup municipal de la CUP. Reservo però els últims minuts de l'entrevista per preguntar-li sobre un tema molt important, molt rellevant, dins de l'àrea de medi ambient, que és una de les àrees que gestiona Eva Miguel, que és aquest projecte de fons europeus Next Generation, Greenbelt 26, amb aquest nom, però que déu-n'hi-do perquè plega, bé, són molts diners, 3,3 milions d'euros, es va anunciar fa pocs dies i suposa diferents parts. Jo diria que la més mediàtica, no, segurament, és l'enderrocament de la plataforma, és a dir, una part d'aquests diners ajudaran a enderrocar la plataforma de la platja del Miracle. I recordo que en una entrevista anterior, abans de tenir aquests diners europeus, ja va manifestar, evidentment, la seva voluntat de tirar endavant el projecte. Així que començo per aquí. Com està aquest projecte tècnic, m'imagino encara, en les baseroles, per tirar-lo endavant? Sí, abans de res, a mi m'agradaria dir que aquest projecte neix d'una reunió amb ecologistes en acció fa just un any, en la que ens presenten una proposta per renaturalitzar el riu Francolí i ja ens avisen, no?, que hi arribarien aquestes convocatòries. I nosaltres agafem el guant i amb aquest esborrany, no?, de base de projecte li fem les rectificacions tècniques pertinents i quan arriba la convocatòria incloem més actuacions i tot ha vingut des d'una escolta activa les entitats ecologistes, que són les que han estat a peu de canyó i que són les que des del carrer tenen aquesta incidència política perquè totes les seves demandes estiguin dintre de l'agenda d'aquest govern, que a més és una alineació d'astres, perquè tenim unes entitats ecologistes canyeres a la ciutat que fan molta feina, tenim un govern d'esquerres que té una sensibilitat especial en matèria de medi ambient i a banda pues, jo mateixa que soc molt tossuda com a bona aragonesa i m'he cregut el projecte des del minut i l'he batallat perquè tirés endavant. I clar, i a tot allò pues, ens arriben els diners, i ens arriben diners per primera vegada, no per a ficar asfalt i ciment, sinó per retirar-lo i per a renaturalitzar, i estem dintre d'aquest canvi de paradigma cap a on hem d'anar, no? Perquè quan s'havia parlat de milions d'euros en l'administració pública precisament per a deconstruir, no? I en aquest sentit el projecte contempla pues, la retirada de la plataforma del Miracle, que també és una de les reclamacions en aquest cas de la plataforma SOS Costa Daurada, bueno, ara s'ha canviat el nom i sempre me lio. Sos Daurada, Camp de Tarragona, és crec això. Que és així el sí. nom. Uh-huh.
i ja vam començar a treballar abans de que ens diguessin si teníem els diners o no, sobre les possibilitats de quina havia de ser la manera de desmantellar aquesta plataforma. Fa uns dies, ja no sé si una setmana o dos, perquè jo tinc un problema amb la noció del temps, vam fer una reunió precisament a representants de la plataforma in situ allí al Mamotreto per a explicar amb tècnics de l'Ajuntament quines eren les possibilitats que s'haurien i com era la manera més adient de poder tirar endavant, no? La retirada de la plataforma. I amb els diners del Next Generation tenim per a retirar la plataforma i per a la redacció de lo que s'haurà de fer en aquest espai. És molt important anar a una en quant al projecte de retirada i el projecte de quin serà l'aspecte final que tindrà l'espai. I amb això comencen a treballar ara, sí, entenc. Sí, és una qüestió que, a més, lo xulo d'aquest projecte és que toca molts pals i que hi ha moltes àrees de l'Ajuntament que estan involucrades, no? I aquí, des de l'àrea de territori, pues, s'està tirant endavant tot el que té a veure amb la plataforma del Miracle, perquè és un tema d'enginyeria pur i dur, vull dir, necessitem pues, tindre clar la manera de fer, com poder garantir que es fa d'una manera respectuosa en el medi, que no se generen residus, que realment tenim una petjada el mínim possible de CO2 quan se fa l'actuació, etc. I la plataforma, l'enderrocament pròpiament, quan podria ser una realitat? Perquè primer suposo que anirà l'enderrocament i després, evidentment, i de manera paral·lela m'imagino que imaginaran el futur, com redissenyem aquell espai. Clar. Però amb quin calendari treballant? A veure, aquí el que tenim clar és que per al 2021 sí, s'han d'estar totes les actuacions fetes, d'acord? I precisament el tema relacionat amb la retirada de la plataforma, nosaltres ja tenim damunt de la taula un pressupost que pot anar a contractació. Llavors, lo tenim, o sea, no és una cosa que comença des de zero, perquè com ja comentàvem abans, ja portem temps treballant-la i ja tenim els tècnics posats i arremangats. Llavors, clar, ara començarem pues, els tràmits administratius de poder fer la licitació per a fer tota l'obra, no? Però, vull dir, no estem partint de zero i des de fa dies que es treballa i jo crec que serà una de les primeres qüestions que veurem d'aquest projecte. Mm-hmm. El projecte Greenbelt, aquest que ha rebut els 3,3 milions d'euros dels fons europeus, com deia la consellera, ve a partir de la idea d'una entitat de renaturalitzar el riu Francolí. I aleshores li pregunto en què consistirà la renaturalització de la llera del Francolí. Bé, i aquí hi ha diferents qüestions, no? De fet, un terç dels diners del projecte se van al Francolí. És a dir, dels 3,3, un terç van al Francolí. Sí, i clar, és una obra important, canviarà completament la manera de relacionar-nos amb el riu i canviarà també el seu aspecte. Ara mateix, si ens fixem el riu Francolí en la seva trama urbana sembla un canal i no pas un riu, és completament recte, no té la sinuositat, no?, que hauria de tindre un riu, i per aquí anirà a part de l'actuació, no?, de recuperar aquesta sinuositat que d'alguna manera també permet, no?, que en moments de sequera pues, se puguen generar reservoris d'aigua per a que els peixos puguen aguantar, no?, aquests períodes de sequera. Ara mateix no és el cas. Després també tenim un munt d'espècies invasores a la llera del riu, tenim molta canya americana, tot això hem d'acabar amb ella i recuperar el que seria el bosc de ribera. I després també recuperar els camins, no?, dignificar-los d'alguna manera, fer aquesta connexió, no?, que de circuit circular que podríem tindre i que ara mateix pues, bueno, la gent quan va caminar pues, lo fa com pot amb el Pont del Diable, no?, i el riu. I després tenim moltes ganes de posar cartelleria per explicar la biodiversitat del riu i també acabar pues, d'alguna manera amb la zona de les closes, no?, pues generar una zona humida que pot ser molt xulo perquè la gent se sorprendria de la biodiversitat que ara mateix tenim al mateix riu i això que no està renaturalitzat. Si fem aquesta actuació, la quantitat d'espècies que vindran i que passaran per el riu serà espectacular i tenim moltes ganes, no?, de generar aquesta zona humida i dignificar tota la zona de la resclosa i veure què passa, perquè a poc que fas la natura és molt agraïda. Mm-hmm. I un exemple d'això és la
mateixa plana de l'Uinyet, com ho tenim al Corriol després d'haver retirat un aparcament, que és una actuació que es va fer fa anys i va ser polèmica, i en poc temps tenim un espai natural ahí estupendo i que esperem continuar. De fet, al projecte Next Generation també hi haurà actuacions a la desembocadura del Gaià, i vull dir, recuperar tot allò que l'empresa La Natura i que és seu i que necessitem que torni a ser seu, no? L'àmbit d'actuació, doncs, al riu Francolí també afectarà aquest tram final en què el riu, com deia vostè, és més un canal que no pas un riu. Sí. Aquest tram final també queda, es modificarà, no? Sí, sí, o sigui, són diferents punts en els que hi haurà diferents graus, no?, i nivells d'actuació, i ara, des de que ens van dir que teníem els diners, hi ha un munt de converses a nivell tècnic per a tots els permisos que se necessiten de l'ACA i totes les qüestions, no?, així més administratives que hem de perfilar i tindre enllestides, i amb moltes ganes. I sobretot una qüestió que ens fa molta il·lusió és que serà el Consell Municipal del Medi Ambient qui fiscalitzi cadascuna de les actuacions del projecte i que estarà ahí picant-nos la cresta, i que serà qui realment ens marqui el camí i que ens digui, escolta, que per aquí anem malament, per aquí tal, i tenim com dèiem, un teixit, no?, d'entitats ecologistes amb moltes ganes de ser escoltades, moltes ganes d'incidir, i per fi hem aconseguit generar aquest espai que tindrà una utilitat imprescindible, no?, i generarem aquestes taules de treball, i evidentment la del riu tindrà la seva pròpia, la del riu Francolí, i tenim moltes ganes d'establir aquest diàleg i aquesta participació ciutadana, que a més amb el capital humà que tenim a Tarragona serà molt i molt ric i interessant. Mm-hmm. Doncs parlant d'aquest projecte que ha rebut aquests 3,3 milions dels fons europeus, aquest projecte Greenbelt, que afecta directament l'àrea de medi ambient de l'Ajuntament de Tarragona, acabem aquesta conversa avui amb Eva Miguel, que s'ha centrat bàsicament en qüestions polítiques com a portaveu del grup municipal de la CUP, ara que fa un any que van entrar al govern, i ara que falta precisament un any perquè s'acabi el mandat i arribem a la propera cita amb les urnes, al maig del 2023. Eva Miguel, moltes gràcies per aquesta entrevista i fins la propera, que vagi molt bé. A vosaltres. Eva Miguel, la consellera de l'Ajuntament de Tarragona, portaveu del grup municipal de la CUP, aquest matí de dimecres, la convidada del Bon Dia a Tarragona.